locals, sequera i escassedat, no és ben bé el mateix. Avui en dia, per exemple, el mes de juny no podem parlar de sequera, però sí d'escassedat. Doncs canvia el calendari de pluges i els seus patrons. Estem forçant la màquina amb cultius d'estiu que demanen molta aigua, forçant. Al final, tots vivim i reguem d'un sistema hidràulic que està molt tensionat. On és l'aigua? Quin model de pagesia tenim? El Pla de Lleida? El Pirineu? A tot Catalunya. Quin model tenim i quin model volem? Moltes gràcies i visca la terra.